Em dic Sílvia Guillén, tinc 38 anys, visc al barri de La Granja, fins fa poc vivia al barri de les Conserves. Soc periodista de professió, estic casada i tinc una nena de 4 anys. Hi ha molts llocs, la veritat, perquè intentem anar canviant. El millor lloc per reunir-me amb els amics, la veritat, és a casa de cadascun d'ells. El que fem és trobades conjuntes i anem canviant. Tinc molt poc temps lliure, però el que m'agrada sobretot és passar-lo amb la meva filla. M'agrada llegir, m'agrada anar a concerts, escoltar música en directe i també llegir una bona novel·la. A veure, un llibre, doncs, per exemple, El quadern gris de Josep Pla. Per mi és un clàssic que sempre, de tant en tant, doncs, em dona per revisar. Un grup de música? Estaria entre Sau i els Antònia Font, tots dos desapareguts, així que si pogués recuperar un d'ells, doncs ja m'estaria bé. Una pel·lícula, complicat, hi ha moltíssimes en cartellera. Un clàssic, ja sé que queda molt clàssic, però Desayuno en Tiffany's, doncs sempre m'ha agradat molt. Un defecte, que sóc massa perfeccionista, i això fa doncs, que m'endarrereixin algunes coses. I una virtut, doncs, que sóc molt constant i molt tossuda, i quan m'hi poso, doncs, ho aconsegueixo. Jo sóc de Temés, però em sembla que ara mateix està sobre uns 7 euros amb 10. Va pujar, o sigui que està una mica per sobre dels 7 euros.